Victòria important de l'Esport Club Granollers a casa contra la Fundació Esportiva Grama per 2-0. Els de Solivelles acaben l'any amb 2 victòries consecutives i a 4 punts de la zona de play-off i trencant la mala ratxa de resultats dels últims partits. Va ser el Granollers qui va dominar el partit a la primera meitat, però sense gaire encert. Aquest error del porter Caleb Martínez va ser una de les primeres bones oportunitats pel Granollers, però Ricky va enviar el xut a l'esquerra de la porteria visitant. També avisava la Grama, però amb xuts tímids des de la llarga distància i que aturava sense gaires problemes el porter Álvaro García. Jo crec que al final hem guanyat per, com que diu, per aplastament, és a dir, Álvaro no ha tingut pràcticament que intervenir en jugades importants i nosaltres la sensació que hi havia era de ui, ui, allà, de trepitjar de centros, d'acumular gent a l'àrea, i es veia que en alguna acabaríem, si segur que tenia que fer el gol érem nosaltres, i així ha sigut. Al final hem tingut una molt clara abans, que era la de Kilian, per fer l'1-0, i després, doncs, escolta, al final hem tirat un altre cop d'estratègia, hem tirat després de la jugada del penal, i al final jo crec que hem guanyat merescudament. No, segurament no és el millor partit que hem fet, però sempre hem de pensar que hi ha 22 jugadors al camp, que el rival també juga, i que a vegades, moltes vegades, en funció del que fa el rival, doncs tu pots fer unes coses, pots fer unes altres. Jo crec que avui hem fet el partit que teníem que fer. Els gols arribarien a la segona meitat. Abans avisava Kilian Villaverde amb aquest mà a mà contra el porter que rebutjava Caleb Martínez. Al minut 84 arribaria l'1-0. A la sortida d'un córner remata primer Albert Ruiz i el rebuig l'aprofita Joel Canyaveres per fer l'1-0. Un gol que donava tranquil·litat als de Solivelles i feia obrir la defensa de la Grama. Pocs minuts després, arribaria el 2-0 gràcies a un penal clar comès sobre Sergi Pastells. L'encarregat d'executar la pena màxima seria Xavi Civil, que enganyaria el porter per fer el definitiu 2-0. Teníem que tornar a agafar aquella confiança que teníem en pilota i bueno, ara portem 2 partits que no encaixem, 6 gols a favor i crec que la segona volta estarem al nivell que hem estat aquesta primera volta. La mala notícia va ser la lesió de Ricky. El capità abandonaria el terreny de joc al minut 44. Segons les primeres exploracions, Ricky té afectat el lligament creuat del genoll esquerre i tot fa pensar que es perdrà el que queda de temporada.